Hola, molt bona vesprada. Estem a dimecres i un dia més estem amb tots vostès, amb tots vosaltres, en este test de magazine. Per a què? Per a informar, per a entretindre i per a fer-nos companyia. Per què no? Perquè sempre s'agraeix estos dies de confinament. Nosaltres, l'equip del grup Radio Gandia, Siente el Safor, seguim treballant en esta televisió de la comarca per a que vosaltres, vostès, estiguen informats i també passen un ratet d'esplai, no? d'oblidar-se un poc dels problemes, però sense perdre, com diem sempre, la responsabilitat. Avui anem a tractar diversos assumptes. Per exemple, un d'ells es du a parlar d'una iniciativa, una campanya que sorgís des de l'àrea d'igualtat de l'Ajuntament de Gandia, en la qual estan implicades les farmàcies de la ciutat ducal. Una campanya que du per lema «Mascarilla d'Àneu». I es tracta d'implicar al personal farmacèutic en aquesta ajuda a les dones que poden ser víctimes de violència de gènere. Ja saben, en aquest temps de confinament poden donar-se situacions d'extrema preocupació de possibles víctimes que han de patir, per dir-ho amb totes les lletres, este confinament amb els seus possibles maltractadors. Anem a conèixer al detall quina és aquesta campanya, també una guia en la qual recordarem els números de telèfon d'ajuda a les víctimes de violència de gènere, i anem a fer-ho a través de videotelefonada amb la regidora responsable del Departament d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives de l'Ajuntament de Gandia, Juana Navarro, que estàs en casa. Juana, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Sí, estamos en casa, todos confinados, sí. Todos confinados, pero en tu caso, como los miembros del gobierno de Gandía, sin parar de trabajar. Y vamos a entrar en materia. Mascarilla 19. Y es que prestáis atención especial durante estos días a las posibles víctimas de violencia de género. Decía yo que pueden estar obligatoriamente conviviendo con su maltratador, ¿no? Sí, vamos a ver. Fíjate que estamos confinados porque en casa es el lugar más seguro ante esta pandemia que estamos sufriendo. Pero justamente hay mujeres que el lugar menos seguro donde se encuentran es en su propia casa, porque están conviviendo con una persona que es violenta, una persona que tiene baja tolerancia frustración, que puede saltar en cualquier momento por cualquier tontería. Si ya de normal es una situación en la que puede producir irritabilidad a cualquier persona, porque claro, estar todo el día en casa puede ser un poquito estresante, a este tipo de hombres es muchísimo más. Entonces, la situación de peligro en la que están viviendo algunas mujeres es tremenda. Es tremenda y es algo a lo que tenemos que tener consideración. Y es algo a lo que la sociedad y el gobierno y todo el mundo tenemos que pensar en medios para poder ayudar a estas mujeres que están viviendo un momento de grave peligro. Medios, por cierto, ahora traemos al detalle de cómo se gestiona, cómo se desarrolla esta campaña de Mascarilla 19 que implica directamente a farmacéuticos y farmacéuticas, pero también se ha publicado una guía de ayuda a posibles víctimas de violencia de género en la que se incluyen precisamente esos recursos, tanto espacios como números de teléfono. No olvidemos, por ejemplo, Juana, ese 016, las 24 horas del día, todos los días del año, que no deja registro en la factura de teléfono, el 112, teléfono de emergencias, el 091, que es el teléfono de la policía local, o el teléfono de la Guardia Civil, el 062. Pero habéis publicado, Juana, una guía completa, ¿no?, de todos esos recursos. Sí. Es aconsejable que las mujeres lleven siempre el teléfono móvil encima de ellas, cerca de ellas, para llamar en cualquier momento cualquiera de estos teléfonos que tú has dicho, porque enseguida se activa el protocolo de emergencia para ayudarlas. Lo que pasa es que no siempre ellas van a tener posibilidad de, a lo mejor, de poder llamar, porque están muy controladas por su compañero de piso o por su pareja, están muy controladas, y entonces pueden tener dificultades en encontrar un momento en poder llamar a un teléfono de emergencia. Pero siempre es aconsejable que lleven el móvil, si pueden, encima. En caso de que esto no pueda ser, que no puedan llamar o que no puedan tener el móvil o acceso a un ordenador para mandar un correo electrónico, entonces está el recurso de salir de casa
para ir a la farmacia, que eso sí que es posible, sí, te pueden ir a la farmacia. Entonces, las farmacias están ya avisadas, hemos hablado personalmente con cada una de las farmacias, les hemos explicado este proyecto, a todas les ha interesado, les ha parecido muy importante. De manera que estas farmacias no solamente tienen un cartel anunciativo que lo pondré en la farmacia donde están estos teléfonos que tú has puesto, de manera que cualquier usuario de la farmacia verá los teléfonos, sino que además ellos saben que deben de hacer ante una mujer que llega a la farmacia pidiendo ayuda. Pidiendo ayuda con que diga solo mascarilla 19, el profesional de la farmacia ya sabe lo que está pasando y ya sabe qué tiene que hacer, qué protocolo se va a activar a partir de una llamada del farmacéutico a uno de estos teléfonos que tú has indicado, y entonces se pone activo un protocolo de emergencia y la mujer estará protegida. Juana, siempre que hablamos de estos temas de violencia de género, de violencia machista, hacemos hincapié últimamente en la importancia de todos y de todas, de toda la sociedad, que no dejemos esta responsabilidad solo sobre la víctima, sino que vecinos, familiares, amigos, si conocen algún caso, que actúen. Esa premisa, ese mensaje, ahora es, si cabe, mucho más importante, ¿verdad? Sí. Cualquier familiar puede llamar a cualquiera de estos teléfonos para avisar de que un familiar suyo está en peligro. Es importante que la mujer también hable con algún vecino de confianza y le diga, oye, si oyes gritos, llama a estos teléfonos. O si oyes golpes en la pared, porque a lo mejor es la vecina de Ala, llama a estos teléfonos. Es una responsabilidad de todos y todos tenemos que estar apoyando a estas mujeres que están en una situación especial de peligro. Están las personas. Y ellas tienen que saber que no están solas, que hay recursos y que hay personas solidarias y personas que están ahí para apoyarle. Sí, sí, di, Juana, di. Hola. Bueno, precisamente, Juana, como... Dime. Perdona, no sé si querías añadir alguna cosa más. No, pregunta. Que digo, Juana, eres concejala de Igualdad, Diversidad y Políticas Inclusivas, pero como psicóloga supongo que eres consciente realmente al 100% de la situación en la que pueden verse estas mujeres y estás lanzando ese mensaje importante de que todas y todos hemos de contribuir a erradicar esta lacra social, este problema de la violencia de género. Y pues anunciar que seguís trabajando, ¿no? Que ahí están profesionales al otro lado, sobre todo ahora, del teléfono, ¿no? Para atender a esas personas. Sí, el Departamento de Igualdad tiene a la disposición de todos los ciudadanos los teléfonos a los que se puede llamar de 9 a 2 y son atendidos y son informados de todo aquello que quieran saber las mujeres. De hecho, desde que estamos en esta situación de confinamiento, se han recibido ya 87 llamadas y se está haciendo un seguimiento de todas aquellas mujeres que ya venían al departamento y que necesitaban tratamiento psicológico. Unas 27 mujeres están siendo atendidas por la psicóloga a través del teléfono para que no se sientan solas o para ver si tienen algún problema o en qué momento se encuentran en esta situación de confinamiento. Sí. Es decir, estamos atendiendo permanentemente a las mujeres de la ciudad de Gandía. Y esa es nuestra misión y esta es nuestra labor y la hacemos con muchísima satisfacción. Una labor que nosotros queríamos recoger en este tiempo de Magazine, Juana, y vamos a recordar ese número de teléfono al que pueden llamar, además de los otros, el 016, el 112, el 091, el 062, está ese número de teléfono del área de Igualdad, que es el 96-295-9528. Y quiero acabar esta entrevista, Juana, con esas etiquetas, esos hashtags, que quede bien claro. Bueno, el lema podría ser, entre todas y todos señalamos el machismo y la violencia de género. Y esas etiquetas, que también son mensajes directos, son no estás sola y mascarilla guión
19. Juana Navarro, como concejala de Igualdad, Diversidad y Políticas Inclusivas del Ayuntamiento de Gandía, muchísimas gracias por esta aportación en este tiempo de magazine, por este mensaje tan directo y necesario para, desafortunadamente, en el caso de algunas mujeres. Muchas gracias, Juana. Un abrazo. Y nosaltres posem el punt i seguit en este test de magazine, perquè ara donem pas al nostre company Marc Oliva, que ens agafa de la mà per anar-nos-en fins a la República Txeca, perquè allí hi ha un jove d'ací de la nostra terra que està desenvolupant allí la seua tasca professional, i volem saber com està portant-ho i quina és la seua dinàmica de treball. És que agafem el viatge a la República Txeca. Seguim buscant testimonis de gandians i gandianes o gent de la Safor en general que està per tot el món vivint d'una forma molt particular, una forma diferent, la seua quarantena. Este és el cas d'Adrián Rumbo Cabanilles, és un gandià també de la meva quinta, tot s'ha de dir, i que porta al voltant de 6-7 anys vivint a Brno, a la República Txeca, la segona ciutat més gran de la República Txeca. Se'n va anar allà en el 2013-2014 per a fer un Erasmus i al final es va quedar allí. Molt bona vesprada, Adrián. Bona vesprada, Marc. Com estàs? Bueno, en primer lloc, això anava a preguntar-te ja tu també. Com estàs? Com estàs vivint això ara mateixa? Pues bé, així estem, aguantant-ho. Bueno, allí esteu fent quarantena. Conta'm un poc, quina és la situació actual ara mateixa de la República Txeca? Pues així està tot el país en quarantena des del dia 15 de març. I estarem fins al dia 11, o sigui, fins aquest dissabte. I després volen veure si la poden alleugerar o no, però està tot tancat. Bueno, xiques de veres, jo no sé si vos està arribant algun tipus de comunicació per part del govern txec, però sí que és de veres que la República Txeca és un dels països que ara mateix està en el centre de la informació, perquè és un dels països que més està frenant els contagiats. No sé si vos arriba això, com el dic, algun tipus d'informació per part del govern txec. Sí que tenim prou informació, hi ha pàgines web també en anglès posades també per als que estem com jo, estrangers vivint així, i ens donen totes les actualitzacions de les mesures que hi ha, els bloquejos, etcètera. I sí que és veritat que van començar molt pront. El dia 15 de març ja van tancar les fronteres del país i es van clavar tots a casa. I el dia 18 van posar una prohibició d'eixir al carrer sense mascareta, de tenir que eixir en la boca i el nas tapat. Han posat molts esforços des del principi i cal dir que es van posar quan només tenien 30 infectats així en el país. O sigui, van començar molt pront. Al final és una de les claus de l'èxit en esta situació, en esta crisi que estem vivint. Bueno, conta'm, com és el teu dia a dia, Adri? Perquè, bueno, m'imagino que no serà fàcil tot el dia clavat en casa, no? No és fàcil, no, però més o menys anem tirant. El meu dia a dia és, doncs, malse, enxufe l'ordinador per a treballar, l'oficineta que tinc jo a casa, i doncs tinc unes reunions de principi del matí on ens posem tots d'acord de què hem de fer. Després jo tinc una estructureta que m'ha fet jo dia a dia per anar com un planning per a poder fer les coses en temps. I pues, cap allà a les 4 o les 5 em poso jo un límit per a tancar l'oficina, com aquell que diu, i desconnectar un poquet, perquè si no es fa massa pesat. Clar, si no el poses aquest límit, al estar tu, tens l'opció de poder estar teletreballant des de casa. Si no el poses aquest límit, bueno, anxa Castilla, que diuen, no? Podries estar treballant fins a saber quina hora, no? 24 hores al dia podria estar treballant fàcilment. Bueno, tu, Adrià, estàs treballant més o menys, pel que m'has estat explicant, en un sistema de desenvolupament d'un sistema financer, no? Estàs com a fent proves d'aquest sistema. Conta'm un poc, perquè tu tens l'opció, com deia, de treballar des de casa, i no sé com vius aquesta situació, no sé si per a tu és més fàcil, o inclús estàs treballant més que si anares a l'oficina. Conta'm un poc. Pues estic traient més estrellat que en l'oficina perquè no tinc els companys xerrant-me tot el dia, que sol passar. Ho tiro de menys, però sí que trec més profit. I estic ahorrant també el temps d'anar a l'oficina i tornar. Com tinc l'oficina en casa, pues,
Són 2 hores quasi que m'ahorro el dia. I la meva feina no canvia massa perquè jo treballo connectant amb els companys que treballen a Noruega i pues, ja fèiem aquestes cridades abans, però des de l'oficina. Pues, ara les fem des de casa cada un i continuem treballant. Som un poc més independents perquè és un projecte que estem desenvolupant el software este. I jo el que faig és pues, els processos de finances, estic provant-los i estic ajudant a que estiguin tots correctes. No sé, en la República Txeca, sí, la veritat que estan intentant implementar el teletreball, però evidentment hi ha sectors, Espanya és molt turística i hi ha sectors evidentment que no poden arribar. No sé si en la República Txeca sí que està introduint-se el teletreball de forma efectiva i la gent pot estar treballant des de casa. La República Txeca, el bo que té, per lo menos les ciutats grans, és que hi ha molt de telecomunicació i és més fàcil treballar des de casa. Moltíssima gent pot treballar fent teletreball. Sí que és veritat que els treballs de construcció, de les tendes, tot això, pues, han patit, igual que en tots els puestos, però hi ha moltíssima gent que treballa en telecomunicacions en este país i és més fàcil. Entonces el treball no s'ha tallat. Bueno, pues esperem que es pugui implementar també així. La veritat que és un avanç. Bueno, conta'm, tens a la família així en Gandia, m'imagino que parlaràs habitualment amb ells. Què el conten des d'ací, des de Gandia? Pues em conten que estan bé, que no hi ha massa lío per ahir, que tenen molt de cuidado. Mon pare no és de casa pràcticament per a res, però sí que ma mare té que anar a treballar. I se ho estan prenent en calma, però es fa pesar ell, es fa pesar ell. Ara, hi sento els dies a aplaudir al balcó. Bueno, això és algo que esteu fent allà, allà també estan fent-se, ja no lo de aplaudir a les 8, que també, sinó això, hem vist així infinitat de vídeos de gent jugant al bingo entre balcons, de fent esport dins d'una comunitat de veïns. No sé si allà van arribar a aquest nivell de bogeria o no. Així s'ho han pres més, més tranquil·lets. Són també un poc més gelaets, per això no ho han fet, això. El que sí que té de bo així és que no està prohibit eixir al bosc, a la natura, als parcs. Aleshores, el que fan és, la gent se'n va els caps de setmana al bosc i es desahoguen un poquet. Tenies planejat vindre tu ara en Setmana Santa? No sé si tenies vacances allí a la teua feina, però tenies pensat vindre pronte a Gandia o a Espanya? No tenia pensat anar, tenia pensat anar més en estiu, però sí que els meus pares volien vindre així a Pasqua i s'han quedat en casa. S'han quedat en ganes, no?, d'anar a voret allí. Bueno, conta'm, jo m'imagino que estàs fent un poc com tots. Con tantes dies per a poder eixir amb normalitat, què és el primer que faràs quan isques? Pues el primer que faré quan isca és anar-me'n a córrer una miqueta, que no me deixin així, i veure si me'n podem anar a un spa o a un cottage, que li diuen així, una caseta en el bosc. Me l'alquilem un cap de setmana i anarem a desahogar-nos perquè tancats dins de casa un mes que portem ja, pues es fa pesat. Bueno, tu, no ho han comentat, però tu vas arribar allí a la República Txeca per un Erasmus, el vas quedar per amor. No sé si estàs vivint amb la teva parella. Sí, de fet, m'ha casat, així que ara estic vivint en ella. Estem més dos així, pues, treballant des de casa. Bueno, i com porteu això de la convivència? 24 hores clavats en casa sense poder eixir. Diuen que esta quarantena pot portar 2 coses. Una, o divorcis, o 2, tindre un baby boom d'ací 9 mesos. Jo no sé com esteu portant vosaltres la quarantena. Pues l'estem portant prou bé per la divisió de rutines que hem fet. Ens han fet el treball dividit de lo que és els hobbies i passem temps junts, però també ens dividim una miqueta per atendre cada un el seu espai. Però sí que és veritat que hi ha moments que es fan pesat, però ho portem prou bé, no ens hem barallat encara, això és bo. Bueno, pues després d'un mes, si encara no hi ha hagut ninguna bregueta, és molt bona senyal. Bueno, sí, pues sí. Adrià Rumbo, moltíssimes gràcies, espero que, bueno, igual que a tots els jocs, passe pronte, que estigueu superbé i espero bueno, poder veure't pròximament per ací i poder donar-nos un abraç, com Déu mana. Clar que sí, moltes gràcies, Marc.
L'actual situació de crisi sanitària ha provocat, com bé saben els nostres televidents, el tancament dels diferents centres educatius arreu de la Comunitat Valenciana i en tot l'estat espanyol. Evidentment, aquesta situació ha provocat la docència a través de qüestions de forma telemàtica. Estan assistint als nostres fills, als nostres alumnes, i precisament després de ja unes setmanes d'aquest treball intens per part de professors, també alumnes i, com no, de tota la família, és moment de fer un primer balanç, i qui millor per a poder fer aquest balanç que la representant, la portaveu de l'Associació de Directors de Centres Educatius d'Infantil i Primària en la Comunitat Valenciana, en Quina Barba parlem, que està allà a l'altre costat. Quina, bona vesprada. Bona vesprada, què tal? Quina, estem parlant d'una evolució, una situació inèdita en el sistema educatiu. Com esteu vivint esta realitat? Bueno, en un principi ha estat una situació molt confosa, val? Una situació que d'un calat profund, perquè ens hem vist tots a nivell global immersos en una situació sense precedents, val? I sí que he de dir-te que amb una sorpresa molt positiva per la resposta que han tingut els docents. Sí que és cert que els hem vist angoixats en algun moment, però jo sempre dic que els docents som agulleta de tot cosir, val? I davant d'una situació de problemàtica ens hem arromangat i entre tots els recursos que teníem a l'abast per poder continuar amb la docència i arribar a l'alumnat. La pregunta és òbvia, Quina. Quines són les possibilitats que es plantegen a partir d'ara per a poder finalitzar el curs? Sols hi ha dos escenaris possibles. No hi ha que pensar molt. Una possibilitat és continuar impartint docència telemàtica repassant els continguts que ja s'han treballat en els trimestres anteriors i incorporar-nos a centres educatius una vegada la pandèmia hagi passat. I acabar el curs consolidant aquests continguts ja treballats sense avançar matèria. Val? L'altre escenari seria no tornar a centres educatius, amb la qual cosa avaluaríem, continuaríem sense avançar els continguts i avaluaríem el tancament del curs escolar amb el que s'ha donat fins al moment i plantejar-nos per al curs vinent incloure en les nostres programacions docents els continguts que no s'han treballat en aquest curs escolar. I quina, De moment, el Ministeri a nivell d'Estat, des del Consell Escolar Estatal, això són els dos escenaris que s'han plantejat i que a l'Associació de Directors i Directores ens ha arribat per aportar-nos altres propostes i veure quina seria la possibilitat més clara, no? la més adient. Això planteja també un escenari de cara al proper curs, Quina, en què evidentment la densitat seria molt major en quant a contingut acadèmic. No seria massa excessiu o estem parlant potser que n'hi ha massa repeticions de certs continguts? Jo opine com tu, no? Que crec que hi ha molta repetició de continguts. Crec que, de fet en algunes escoles ja estem treballant així. En la meva, precisament, estem formant-nos per a treballar per àmbits. I això suposaria que, si nosaltres dividim el currículum, les assignatures que conformen el currículum en àmbits, llengües, ciències i la part artística, ahí el que es fa és decidir qui són els continguts que cada àrea va treballar i que es poden aplicar directament a les altres assignatures sense tornar a repetir el mateix contingut. I jo crec que això va ser una de les tasques que haurem de fer una vegada tornem a incorporar-nos a les escoles, dins del sistema educatiu, revisar els nostres currículums i veure qui són els continguts essencials que haurem de treballar per nivells i no dedicar temps i temps a repassar continguts que ja s'han treballat en altres assignatures i que d'alguna manera avorreixen a l'alumnat i hem de ser més creatius. I aquesta és una de les conseqüències, no? De les visions, d'allò que te clarifica la situació que estem vivint.
Quina experiència està reportant l'actual situació, sobretot en quant a nivell educatiu i aquest treball conjunt que està portant-se a terme entre, estem comentant a l'inici de l'entrevista, entre professors, alumnes i, evidentment, també la família, pares, mares? Mira, principalment la sensació que jo he pogut veure també des de la funció, des del càrrec que tinc en l'Associació de Directores i Directors, pues és un lloc privilegiat per a poder observar l'escenari en conjunt, a més de dirigir una escola i tindre un claustre de professors al que has de dirigir i tota una comunitat educativa. I el que he pogut veure és que en el dia a dia, en la quotidianitat, sembla ser com si la conselleria actuara per un costat, les escoles estem organitzant-nos per un altre, quasi que mirant de reull a la conselleria per la normativa que publica, per la inversió econòmica que fa, i després, per una altra banda, tenim les famílies que també ens mirem un poc de reull, no? I l'escola està en el centre i està rebent les mirades de la família i de la conselleria. En aquesta situació, que ha sigut molt greu, que està sent molt greu i complicada, he de dir que l'administració s'ha posat les piles ràpidament. Estem sorpresos perquè com dia a dia hem format un grup de treball que ens comuniquem per WhatsApp i ahí està el secretari autonòmic, Miquel Soler, estem els tres presidents de províncies de l'associació i alguns membres més de les juntes directives per poder treballar d'una manera conjunta. I el que pretenia la conselleria és que nosaltres, des de les direccions, anàrem aportant idees de tot allò que s'havia d'anar afrontant al llarg de la crisi. I he de dir que moltes vegades encara no havíem fet la proposta nosaltres, que estàvem embastint-la, que ja arribava de la conselleria una solució. Val? I després hem pogut veure com els claustres s'han posat en mans dels seus equips directius per a ser conduïts i com les famílies han hagut de coordinar-se i fer una immersió profunda en la metodologia de treball dels tutors i les tutores dels seus fills per poder ajudar les xiques i les xiquetes en el dia a dia, no? En els seus deures i en els seus treballs. Crec que el més important d'ací d'esta reflexió és que l'única via per poder treballar és estar units, perquè a la fi tots tenim el mateix objectiu, que és tindre una educació de qualitat, un sistema educatiu de qualitat, i que els nostres xiques i xiquetes siguin feliços, aprenguin i tinguin els recursos que necessiten per madurar com a persones. I hem pogut veure en aquesta situació que aquest objectiu és comú. Per tant, una vegada passi tota aquesta història, el que cal, el que convé i el que hauríem de fer és continuar treballant en equip i no tornar a separar-nos i a dir, ara la conselleria funciona per ací, els pares per allà i l'escola que sempre pareix que rep crítiques i rep unes responsabilitats que no són totes de l'escola o sols de l'escola. Després del confinament, quina experiència podem aplicar? Com podem regenerar aquest sistema educatiu que ens ha servit ja d'experiència aquests darrers dies? Pues, com dia abans, continuar treballant junts. Aprendre a compartir-nos les inquietuds i a saber expressar-les. Després, acceptar que som una unitat i que no estem contraposats i que, com que l'interès és el mateix, hem de trobar punts d'acord i maneres de treballar fluïdes. Però després caldrà fer una reflexió profunda a molts nivells, per exemple. Pense que l'administració ha de considerar i ha de valorar millor la tasca de les direccions, perquè ha de revisar les hores de dedicació, el nostre temps que dins de l'horari lectiu tenim, que és molt poc per a dedicar a les direccions de les escoles i que nosaltres necessitem dedicar molt del temps personal per poder funcionar. I haurà de fer una revisió perquè les direccions de les escoles en aquests moments som el seu pilar. Sense nosaltres, l'administració no haurà pogut arribar als alumnes.
i és imprescindible el reconeixement per a tots, per a totes les persones en la nostra vida, és essencial. I això ho haurà de fer. Després, crec que a nivell de continguts, com diem abans, hem de fer una revisió de les nostres, de com impartim les diferents àrees i fer una selecció important de què anem a treballar en cada nivell educatiu. Després ve una part que s'ha fet evident en aquests dies, que és la inversió en les noves tecnologies en les escoles. Perquè, clar, per poder treballar a nivell online i a través de la web família, i, pues necessiten recursos. I els nostres alumnes tenen que estar molt formats en aquest àmbit per a poder treballar i després pues, hem de veure els recursos que tenen en les seues cases per poder funcionar, perquè no totes les situacions són les mateixes. Perquè podríem parlar, Quina, també d'una discriminació, no? D'alguns alumnes que, evidentment, no tots tenen per què tindre, posem per cas, wifi o un portàtil en casa, ni moltíssim menys. Clar, és que aquestes situacions les estem tenint i després de la crisi econòmica que la pandèmia va generar, pues encara s'agreujarà més. Sí que he de dir que l'administració fa dos dies que ha publicat un document, unes instruccions per a que puguem d'alguna manera comprar el material que necessiten aquests alumnes a nivell d'ordinadors o tablets per poder ajudar-los, val? I això és recent, crec que va ser ahir que va eixir la instrucció. Però també un altre aspecte que ens haurem de plantejar els docents és formar-nos més i millor a nivell de noves tecnologies. Perquè les editorials, totes ens han ofert el seu material online per poder treballar i ens han donat d'alta sense cap cost per a poder utilitzar els seus materials. Però, clar, tots els docents no estan formats per a treballar d'aquesta manera, tampoc. Val? I això seria un altre aspecte que haurem de tindre en compte, no? Conformar-nos per a poder tindre més recursos per a poder arribar a l'alumnat. Val? I penso que també en tot aquest procés les famílies han de fer un balanç de com fins ara quin concepte tenien de l'escola, quin és el valor que li donaven a l'escola, de quina manera o en quina freqüència es coordinaven els tutors i en el professorat dels seus fills, quin valor li donaven a aquestes reunions, perquè, clar, si hi ha pares que han estat molt implicats i que tenien molt clar de quina manera estaven treballant els seus fills, els ha sigut molt més fàcil ara poder agafar la responsabilitat que tenen, no? de continuar en la seva formació. Però no tot el món s'implica al mateix nivell. I jo crec que ara és el moment de que els pares també facin una reflexió del paper que té l'escola. És que la educació, que és educació és una paraula preciosa, però que té un significat molt ampli, no pot ser responsabilitat soles de l'escola. I en aquests moments, si l'escola no estiguera implicada o els pares no s'haguessin implicat, no podríem estar fent el que estem fent, seguir dia a dia els deures dels fills, els mestres poder orientar-los, organitzar les classes online, perquè tot això està fent-se perquè estem coordinant-nos i estem implicant-nos, no? En qualsevol cas, Quina, per veure la part positiva, si es pot veure alguna part positiva d'aquesta pandèmia, precisament aquesta unió que estava comentant-se i aquesta sí. Relació directa que s'ha establert entre professors, alumnes i, evidentment, també la família, pares, mares, etc. Agrair-te no, la teua presència sí, en Telesafor i no res, convidar-te en un futur a seguir avaluant aquest tipus de qüestions que són sempre molt interessants. Gràcies per tot i no res, Quina, continuar en aquest treball molt valuós que esteu realitzant des de centres educatius. Moltes gràcies a vosaltres per obrir-nos aquest espai de comunicació. Gràcies. Seguim en este test de Magazine i ara ja sabem que afortunadament i ens agrada fer-nos ressò de diferents iniciatives solidàries. Ja saben, recorden, prenguin bona nota perquè este dijous, és a dir, demà mateix,
dia 9, a partir de les 3 de la vesprada, de les 15 hores, anem a oferir en directe una telemarató solidària per a formar part d'aquesta campanya que han posat en marxa des de ja fa unes, i la veritat és que la recaptació econòmica és important per a la compra de material de protecció per a facilitar a personal sanitari, però també a professionals que treballen i estan en primera fila exposant-se. Nosaltres, Telesafor, participa i demà a les 3 de la vesprada, telemarató solidària. Si és que poden cridar i fer la seva donació, perquè un euro és important. Qualsevol donació, per menuda que siga, és important i totes i tots podem ajudar. Parlarem d'esta campanya, però també volem parlar d'una entitat, una empresa, com és Moi Autos, que participa des del principi en esta campanya d'ajuda a la Safor Covid-19, però també té la seva iniciativa pròpia, també en aquest objectiu d'ajudar amb material de protecció. I hablamos d'esta iniciativa con el responsable de marketing de Moi Autos, Felipe Cuevas. Felipe, muy buenas tardes. Buenas tardes, ¿qué tal, Dani? Pues un placer volver a hablar contigo, con Moi Autos, y sobre todo en estas circunstancias de preocupación, de incertidumbre, y para hacernos eco de esa iniciativa que Moi Autos lleva desarrollando desde hace unos días con motivo de esta crisis sanitaria. Y es que Moi Autos, aquí tengo el titular, ya habéis hecho entrega de las primeras 1.000 unidades de tratamiento vitamínico en la Safor y la comarca vecina de La Marina. Coméntanos, supongo que satisfacción, y estamos hablando de tratamiento vitamínico, coméntanos. Eso es, la verdad es que estamos muy contentos de haber hecho entrega ya de 1.000 unidades de un tratamiento vitamínico que refuerza el sistema inmunitario de todo lo que son los sanitarios y cuerpos de seguridad de nuestra zona, de la zona de la Safor y la zona de la Marina. Y muy, muy, muy ilusionados con esta campaña, porque esta campaña nace como consecuencia de una importante donación económica de todo el equipo humano de Moi Autos, cuyo objetivo era principalmente poder aportar como fuera ayuda a toda esta gente que cada día se está exponiendo a esta crisis del COVID, que cada día está haciendo que muchísima gente se pueda recuperar y que al final nosotros les necesitamos siempre, y dijimos, bueno, ahora ellos nos necesitan a nosotros, así que vamos a hacer todo lo posible. Gracias a esta campaña hemos conseguido muchos embajadores que se han sumado a la acción, gente referente que nos está ayudando a darle eco a la campaña, como es Carlos Tarque, cantante de M-Clan, Jaume Costa, jugador del Valencia, Quique da Costa, famoso cocinero. Muchísima gente que nos está permitiendo llegar a todo el mundo con el objetivo un poco de que después de esta primera entrega que ya hemos tenido, de estas primeras 1.000 unidades de tratamiento vitamínico, ahora, con la ayuda de todos, podamos conseguir materiales de protección que esperamos entregar a lo largo de esta semana y la semana que viene. Por lo tanto, aún queda mucho, mucho por recoger, mucho por entregar. Comentabas en un magazine anterior, pudimos ver ese vídeo en el cual se refleja esos rostros conocidos, esas caras conocidas que participan en esa campaña que acabas de comentar, y de la cual, gracias a todo el material que se recoge, los productos se benefician muchos sectores profesionales. Por ejemplo, en estas 1.000 unidades que acabáis de entregar del tratamiento vitamínico, estuvisteis visitando la Policía Nacional, creo, la Guardia Civil y el Hospital de Gandía. Supongo que en esos puntos, encantados, ¿no?, de ver esa solidaridad de parte, en este caso, de Moi Autos. Sí, la verdad es que estamos notando cómo la gente agradece muchísimo el gesto. Y más importante aún, no la gente que recibe el tratamiento, sino la gente que se entera de la acción y le parece una buena iniciativa y se suma a la iniciativa de Protejamos a Nuestros Héroes, que es el lema de nuestra campaña. Al final, es lo que decías antes, Dani, no importa tanto el cuánto, sino que se pueda ayudar de una manera u otra. Lo que decías, suscribo todas tus palabras, un euro nos ayuda muchísimo, porque un euro de todos hace mucho dinero, hace montaña, y al final se trata de eso, de poder colaborar de la forma que cada uno pueda, bajo un mismo lema, un grito de guerra que nosotros decimos que es el de Protejamos a Nuestros Héroes. Felipe, claro, es conocida de sobra esa acción social de Moi Autos, que estáis en contacto directo con la realidad, y en este caso de crisis sanitaria aún más todavía. Y si
no es el único frente que tenéis abierto con esta campaña vuestra, sino que además Moy Autos forma parte de esa iniciativa de campaña solidaria de ayuda a la SAFOR COVID-19 que está en marcha y en la cual estén implicados la Federación de Asociación de Empresarios de la SAFOR, FAES, la Asociación Gastronómica Cultural Fideuá de Gandía, Gandía Unida y precisamente Moy Autos. Seguís ahí luchando, la recaudación sé que va aumentando, podríamos decir cada minuto, hay diferentes cuentas corrientes de entidades bancarias en las cuales la gente puede aportar y mañana jueves será el momento de aportar desde esta casa Telesafor del Grupo Radio Gandía con ese telemaratón solidario a partir de las 3 de la tarde. La gente podrá hacer su donación, podrá entrar en directo, realizaremos entrevistas. Por lo tanto, una campaña también importante en la que Moy Autos tenía que estar, ¿no? Una campaña en la que nos sentimos orgullosos de poder participar también, porque al final es lo que decíamos, nosotros por nuestra parte estamos intentando llevar a cabo esta campaña de Protejamos a Nuestros Héroes, pero también queríamos ayudar a FAES y a todos los agentes que están formando parte de esta campaña, con el objetivo un poco de estar en cualquier lugar donde sea necesaria ayuda por nuestra parte. Siempre decimos que nos va a encontrar, así que teníamos que estar. Felipe, lo que decimos, esos héroes que acabas de decir tú se lo merecen y mañana esperamos hablar contigo, verte también en ese telemaratón solidario a partir de las 3 de la tarde, de las 15 horas, aquí en directo en Telesafor y también por streaming en la web telesafor.com. Felipe, muchísimas gracias, enhorabuena por el trabajo de carácter social que realizáis desde Moy Autos y aquí tenéis que estar pues ayudando a quien lo necesita en este caso. Muchas gracias y hasta mañana en el telemaratón. Gracias a vosotros, Dani, hasta mañana. Hasta mañana. Y ahora es el momento, la recta final del test de magazine de avui hacia Telesafor. Ya saben que anem a escoltar un conte de la mà de Lola Camarena y després no canvien de canal perquè un nou espai dedicat a ese quédate en casa que Telesafor te trau amb imatges, vídeos que vostès es fan arribar i que a més de les xarxes socials volen compartir també així en la televisió de Gandia i de la resta de la comarca. Però abans, una proposta musical que està feta en exclusiva per a Telesafor, o millor dit, en exclusiva per a tots vostès, per a tots vosaltres. Sin comentarios. És el nom del grup musical que toca diversos estils, però centrat en pop, rock i rumba, els clàssics de la música espanyola. Interpreten les peces en diferents concerts, sobretot ara, estos dies de falles passats, tenien molts bolos, per dir-ho d'alguna manera, tancats. Van fer, crec que un o dos, i no van poder continuar, però ells toquen en moltes festes, en molts locals, allà on els criden. Són gent de Gandia. Ells són, a la veu, el cantant és Santi Tudela, a la guitarra Miguel Català, al baix, teclats i coros Sergi Gómez i Quique Benavent en el caixó. Anem a escoltar una versió que, sin comentarios, esta colla d'amics, de músics, ha fet d'un tema musical de Los Revolver. I com dèiem, és una versió feta exclusivament per a donar ànims, per a donar força en estos moments de confinament. Així és que volem compartir esta peça musical pensada en tots vosaltres. Està feta exclusivament per a tots vostès. Així és que, sin comentarios, en esta versió exclusiva per a Telesafor, per cert, que si no passaré la setmana que ve, els portarem a través de videoconferència, videotelefonada, així al magazín. Parlarem amb ells, però ara disfrutem d'esta versió, sin comentarios. Gràcies. Las cosas parpadean y se mueven, y todo aquello que no tiembla no está vivo. Las gaviotas volvieron en diciembre y ahora vuelan otra vez aquí conmigo. La distancia la marcamos tú y yo a medias. Si procuras no tenerme en el olvido,
Yo prometo soñarte mientras duermas y dormir hasta que estés aquí conmigo. Y pasa el tiempo y mientras pasa considero que es una falta de respeto y un engaño tan ruin, que cuando al fin ya sé cómo funciona el juego, se me acaban las monedas, ironías de vivir. Y la espuma de este mar que me marea, mientras rompe con fragor contra mi oído, recordándome con cada nueva ola que tú estás aunque no estés aquí conmigo. Y pasa el tiempo y mientras pasa considero que es una falta de respeto y un engaño tan ruin, que cuando al fin ya sé cómo funciona el juego, se me acaban las monedas, ironías de vivir. Y es que las cosas parpadean y se mueven, y todo aquello que no tiembla no está vivo. Yo temblaré hasta que me muera si es que vienes. Vente conmigo. Y pasa el tiempo y mientras pasa considero que es una falta de respeto y un engaño tan ruin, que cuando al fin ya sé cómo funciona el juego, se me acaban las monedas, ironías de vivir. Y pasa el tiempo y mientras pasa considero que es una falta de respeto y un engaño tan ruin, que cuando al fin ya sé cómo funciona el juego, se me acaban las monedas, ironías de vivir. Que es una falta de respeto, y cuando al fin ya sé cómo funciona el juego, se me escapan las monedas, ironías de vivir. Hola, bona vesprada a tots i totes. De nou estic ací i he preparat un altre llibre, sí, un altre llibre de ratolins, perquè a mi m'agraden els ratolins. Este llibre es diu El ratoncito sale a comer algo, de Lillian Rostes McFarlane, il·lustrat per Jean McFarlane, de l'editorial Molino. I este conte, que és molt divertit i que m'agradaria que entre tots el contàrem i tots participaren. Un dia el ratolí que viu en esta casa està molt avorrit, però més que avorrit el que està és desmaiat, està mort de fam. Si no troba algo per menjar, no sap el que farà. Aixina que decidís eixir de la seua caseta i anar a buscar algo per menjar. Aixina que anem a fer com faria el ratolí. A veure tots, eixim per el corredor. Xup! Tots, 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 a veure, a veure. Xup! Girem a la dreta. Xup! Ai, tenim que mirar a la dreta i l'esquerra, ara sabreu per què. Xup, xup! A veure com mirem, a veure. Xup, xup! I allí està el gat de la casa, que sembla que està dormint, però té un ull obert i l'està mirant. I a més, el més, el gat, el ratolí, l'olora molt bé. Però el ratolí comença a caminar i quan ha vist la taula, comença a pujar per la pota, hasta dalt. Anem a pujar tots per la pota, poc a poc. Esteu tots d'allà? Tots, tots? Segur? Molt bé, molt bé, molt bé. Ai, què? Uau!
Caramba, quina taula més ben parada, aïlla de tot, així que el nostre ratolí es posa la llengua per els llaves i com... prepara sus músculs, amor, tots aquests músculs preparats a casa, prepara la bandeja i comença a omplir. El primer que posarà allò que més li agrada al ratolí, que és... Què? Com es diu? El formatge, sí senyor, un tros de formatge, dos fruites dolces plenes de suc, tres carlotes xicotetes, deixes que estan cruixents, quatre tossers de pollastre acabades de fregir, que encara se sent l'oloreta, cinc panotxes de blat, que això si no ho heu provat, vos ho recomano, està boníssim, sis tacos mexicanos, set caramels de color, vuit magdalenes caseres acabadetes de fer que encara les tocaves i estaven calentetes, nou figuretes de massa pa i, per últim, 10 trossos de pastís de xocolata. Quan tot això el nostre ratolí ja ho tenia, va passar la mà pel front i va dir: buf! Que cansat estic! A veure vosaltres des de casa, a veure. Buf! Que cansat estic! Va preparar de nou els seus músculs. Ara sí que sí, vull tots els músculs preparats perquè tenim que agafar eixa bandeja plena de menjar i tenim que tornar a la casa del ratolí. No la podem abandonar, així que aixina com anem? Anem allà? A veure, per on anem? Oh! Qui està ahí? L'heu vist? De qui són aquestes potes? El gat que anava darrere, que se'l volia menjar. Així que el nostre ratolí, tot carregat com va, comença a anar per el corredor, xum, gira a la dreta, xum, mira a la dreta i a l'esquerra per si acas, xum, xum, i quan arriba a la porteta de la seua caseta, Atenció, què ha passat? A veure, ratolí, eixa bandeja que tu has agafat tan plena de coses no cap per eixa porteta tan menudeta, així que la bandeja ha tropeçat en la paret i tot el que hi havia al damunt ha començat a volar per l'aire. Sí, sí, els trossos de pastís de xocolata, eixes carlotetes, les fruites, les magdalenes que estaven acabaetes de fer, els tacos mexicanos... Sols una coseta, esa coseta que tal li agradava al ratolí, se'n recordeu? El trosset de formatge, justet, ha caigut dins de la caseta. Però, i on ha anat a parar la resta de menjar que pel cel anava volant? A veure si ho podem averiguar. No sé. Vegueu vosaltres on ha caigut? Per a on? A on està? Ah! Baix del gat! És veritat! Ahí té un ull i ahí té una pota. Gat preocupat, gat tot remesclat. I el nostre ratolí, ratolí feliç, que està menjant-se el seu tros de formatge sense que ningú el moleste. I compte comptat, anem a deixar el ratolí descansar. Moltes gràcies!